Anem a veure en este vídeo com configurar una comunicació Profinet entre un 1200 de Siemens i un robot UR. Ja tinc així un projecte en un 1200. El primer que podem fer és accedir a la web d'UR, on tenim una guia que ens explica prou bé com fer tota la configuració. Així hi ha unes captures de pantalla i tal. Però lo interessant és el que tenim al final, que tenim una sèrie de fitxers així, que anem a utilitzar per a fer la configuració. Tenim així el fitxer GSDM per al TIA Portal, per a incloure el robot. Tenim un fitxer d'estructura de variables que anem a utilitzar, este PDF també interessant. I després tenim projectes demo que jo no s'ha utilitzat, tant del robot com per al TIA Portal en diferents versions, però jo no s'ha fet servir. Bé, el primer que anem a fer és incloure el robot en la nostra configuració, però per això el primer que tenim que fer és, dins d'administrar arxivos de descripció de dispositivos, jo ja el tinc així, instal·laríem l'arxiu GSDML, que, com acaba de dir, el tinc així, és este fitxer. L'inclouríem en el TIA Portal, jo no vaig a fer-ho perquè ja el tinc, la versió 2.42, i així podríem afegir el robot. El robot l'afegim en catálogo de hardware, en otros dispositivos de campo, Profinet IO, dins de IO, Universal Robots, robots col·laborativos, així jo en tinc dos perquè tinc dues versions, i fica la versió 2.42. L'arrastre i la deixa caure. Molt bé. Li assigne el controlador i ja el tindria així la red format, i ara accedix dins de la configuració del robot, i el primer que ens demana és que li inclogam una sèrie de mòduls que realment això són les variables, una agrupació de les variables tant d'entrada com d'eixida que té el robot per a comunicar-se, en aquest cas, en el PLC. Tot això ho podem trobar molt bé en este PDF que tenim així, PN-IO-Message, que el tinc jo així obert, que és este PDF, en els quals estan agrupades entrades i eixides. T20 significa eixides del robot i entrades del PLC. T20. I O2T significa eixides del PLC i entrades del robot. Entonces, el primer mòdul és l'state, que l'afegix, l'state. Si es fixem, el mòdul state ocupa 32 bytes. El següent serà el IO, ara veuràs. El primer que vaig a fer és, aquesta direcció d'entrar que m'ha donat, ell agarra la primera que trobo lliure. Jo vaig a dir-li que vull començar, per exemple, per la 100. Aniré de la 100 a la 131. M'interessa començar per la 100, així són números redons. A continuació li afegix el IO, que són 68 bytes. Això a què es refereix? Són les entrades eixides tant digitals com analògics que té el controlador del robot. Per si volguérem llegir-les per Profinet. A continuació, els joins. Els joins són les juntes, ens dona informació de les juntes, la posició, la corrent, la temperatura de la junta, són 104 bytes. Així en tinc de la 200 a la 303. I així anem afegint el TCP, els bits de propòsit general. Si me l'ha ficat de la 2 a la 9, vaig a canviar-li i vaig a continuar en la 380 a la 387, crec que són, no? Són 8 bytes de la 380 a la 387. Continue en els registres. Estos són registres enteros, estos són bits, registres enteros, que tinc un total de 96 bytes. I a continuació els registres com a flotant. Molt bé. Tot això són eixides del robot.
i entrades per al PLC, vale? Direccioni. Ara me'n vaig a les eixides, que es comencem per la IO, continuem en el registre 1 i continuem en el registre 2, vale? Que són les 8, 9 i 10. Això ho tinc ací. 8, això són entrades del robot i eixides per al PLC. Tinc les eixides del controlador. Així tinc, en el registre 1 tinc 32 bits, 12 enteros i 12 floats, i en el registre 2 el mateix. En total ocupen 100 bytes cada registre, que es tinc així. 100 bytes del 68 al 167, la Q, i del 168 al 267. D'esta manera ja tindria el mapejat fet de totes les variables, tant d'entrada com d'eixida. Molt bé. A continuació, me'n vaig a exportar, que ja el tenia exportat, vaig a borrar-lo i tornar-ho a fer, vaig a exportar el fitxer que tinc així, que és este fitxer, URDataStruct, que és un fitxer on em donarà tota l'estructura de variables que vaig utilitzar. L'importe i faig botó dret, generar bloques a partir de la fuente. I què passa? Doncs automàticament va crear-me dins de variables, perdona, dins de tipus de datos, va crear-me tots aquests tipus de datos que coincideixen en els mòduls que acabem de ficar, en tots aquests mòduls que acabem de posar. T20 són eixides del robot i O2T són entrades del robot. Molt bé. A continuació, agreguem una taula de variables que vaig a dir-li variables UR, i així vaig a crear-me URIN. El tipus de datos és del tipus de datos T20, URT20, i concretament ha dit que comença per la 100.0. Allí tindré ara totes aquestes variables que coincideixen en els mòduls que he ficat. I ara crea el UROut, que serà del tipus O2T, i és la QQ100. I ahí tindré totes aquestes variables. Si es fixem, així, això té que coincidir, aquests mòduls que jo he creat tenen que coincidir el mapejat té que coincidir en això. Si es fixem, el state es comença en el 100 al 131. Els joins en el 200, els joins en el 200, en l'I200, els bits de treball en el 380, les eixides es comencen en la Q. Espera, que així m'ha enganyat, perquè així no ho ha fet bé, així té que ser la Q100, així no ho ha fet bé. Vaig a borrar-los i tornar-los a ficar, perquè així m'ha enganyat. Vaig a afegir això ahir. Així m'ha enganyat perquè així vull que siguin en la 100 a la 123, si no m'enganya.
este serà el 9 i el 10. Vale? És que ho havia fet bé, però no li havia canviat la direcció perquè es començaran a partir de la 100. I així en coincideixen en les variables que són 100, 124, 224, 100, 124, 224. Val? Bueno, pues en este punt ja tindria les variables del PLC creades, val? I ja podríem transferir el programa. Podem veure com utilitzar aquestes variables. Per exemple, volguérem activar un bit d'entrar per al PLC, d'eixida per al PLC, que seria una entrada pel robot, per exemple el Q124, que seria el Q124 és del registre 1, el booleano 0, el bit 0 del registre 1, val? Recordem, estic parlant d'això, estic parlant de el 9, el 0,2T, i aquest bit 0. Vale? Vale? Seria el Q124.0 que faig així. Quan activo una entrada del PLC, active este bit. I aquest bit seria una entrada per al robot, que, per exemple, per donar-li marxa al robot. Quan li pulsa este pulsador de marxa, activa este bit i este bit el llig el robot i ja es comença el seu moviment. O, per exemple, volguera llegir una eixida del robot, que seria una entrada de l'autòmata, és la I380, si no m'enganye, .0, estaria parlant del registre del bit 0, que és este bit, vale? La I380.0, que és el booleano 0, el bit 0 del registre de bits. Vale? De manera que això per què ens podria servir? Pues, quan el robot acaba el seu moviment, activa un bit d'eixida del robot que seria una entrada en el PLC per a que el PLC sàpia que el procés del robot ha acabat. I així pues, tindria moltes variables. Per exemple, si vull enviar un número al robot, un entero o un float, doncs li enviaria el Q de 128 entero o flotant, el Q de 176. Si vull enviar-li un número de lo que siga. Bé, si transferim el programa, podrem veure dades que estem llegint del robot. Per exemple, les variables joins tenim, per exemple, la temperatura o la corrent de les juntes. Recordem que estem parlant d'aquestes variables, dels joins, velocitats, corrents, temperatures. Són variables que possiblement no utilitzem mai, però bueno, aquí estan, les estem llegint. Com han configurat tots els mòduls tant d'entrada com d'eixida, tenim accés a totes les variables del robot tant d'entrada com d'eixida. Doncs fins ací arribaria este vídeo de configuració del Profinet de la comunicació amb el robot UR i un automata 1200.